l'ensenyament públic. Per què creieu que no convoca els altres sindicats? Els altres sindicats han decidit que les seves mesures de pressió davant les retallades del Departament d'Ensenyament és seguir ficant-se la samarreta groga i ficar ferulades davant dels instituts i centres de primària el primer dia de classe. Nosaltres pensem, com a docents, que això no és suficient. Ho hem estat fent tot durant el curs passat. Tenim les samarretes grogues, hem fet ferulades, hem fet tancades, i fins i tot hem fet acampades de 15 dies davant del centre. I davant de totes les retallades, les últimes retallades del número d'interins, les substitucions al desè dia, no des del primer dia, i les retallades també econòmiques, pensem que això no és suficient i que l'única eina que ens quedava és la vaga. Estan oberts a participar i estan oberts a sumar-se quan ells vulguin. Nosaltres seguirem endavant. Molt bé, gràcies.